I com podem parlar de llibertat si vosaltres no hi sou? Quan el present no es comparteix i vosaltres no hi sou. I al seu lloc hi creix l'heure, feta d'absències injustes. No s'emplena amb les paraules si ara tot és provisori. Ens assetja el gran risc, el vent enceta la pell. Tota la immensitat és un clam que repeteix pel gran buit de la llum que algú manté segrestada i llunyana. I al seu lloc hi creix l'heure, feta d'absències injustes. Tanta vida que heu sabut viure no es perdrà per més que ens costi la referència clara d'un desig. Mentrestant, amb les mans tenses, repetim-nos que no podem parlar de llibertat si vosaltres no hi sou. I al seu lloc hi creix l'heure, feta d'absències injustes. I com podem parlar de llibertat si vosaltres no hi sou? Doncs amb aquesta energia, amb aquest ímpetu, amb aquesta rauxa de l'intèrpret que ens visita avui, arrenquem aquest auditori, eh? És en Jordi Sunyer, membre del grup 3. 3. Explicarà. Ja van venir una vegada, sí. Van pel segon disc, l'estan enregistrant, molt i han volgut encetar l'auditori d'avui amb aquest poema tan bonic, musicat per ell, de Miquel Martí i Pol. Li preguntarem per què, li preguntarem com va l'enregistrament, com s'ho aconseguiran perquè surti el disc a les botigues, etc etc etc. D'aquí una estona, què hi ha més? Màgia, començarem el programa amb màgia, literal, literal, amb en Mac Gerard. Molt bé. Som-hi. Comencem. Anem a fer màgia, anem a jugar. Amb un cub de Rubik. Pensa un dels 6 colors que té un cub de Rubik. Faig el recordatori, hi ha el blanc, el vermell, el groc, el taronja, el verd i el blau. Pensa en un. Si vols el pots canviar. Ja l'he canviat. Ja l'has canviat. Val. Sí. Si vols el pots tornar a canviar o et quedes amb aquest. L'important és que al teu cap hi hagi un color. Ja el tinc. El tens? Mira, el cub de Rubik, que està barrejat, el anem a col·locar dins d'una bossa i, a més, jo voldria que poguessis tocar el cub de Rubik, vegis que només n'hi ha un, tu que pots acostar i veure que efectivament només n'hi ha un, eh? Només n'hi ha un, I el cub de Rubik, que, evidentment, si obres la bossa i el mires, veuries que està aquí, el deixem sempre a la vista. Molt bé. Anem a fer màgia. Màgia amb les cartes, que és l'objecte per excel·lència d'un mag. Igual que un pianista, seria el piano, un guitarrista, la guitarra. Mireu, jugarem amb els 4 asos, que són les cartes més importants de la baralla. Els 4 asos, que els deixarem aquí. I, a més, ensenyem la baralla de cartes, que no hi ha més asos, si no tindria molta gràcia el joc. Ah, mira, tenim el joker o comodí, que el joker o comodí sempre es vol treure'l perquè val per qualsevol carta. Molt bé. I seria una mica xorra fer màgia amb això. Així que el volem a la cartera, que com pots veure està buida. Neta, pelada. Està neta, neta i pelada. La deixem aquí de moment. Mireu, atenció, agafem les cartes i el que farem ensenyar que es veuen que no hi ha més asos, si no seria una tonteria, com acabo de dir, i col·locarem els asos, primer l'as de cors, que és l'as que simbolitza l'amor, el col·loquem per mig. Molt bé. Diamants, que simbolitza, què simbolitza els diamants? La pica. Els diners, la pasta, el money, la guita, els diamants. Els diamants també els perdem per aquí. Trèvol, més fàcil, què simbolitza? La sort. La trèvol és la sort. Les cartes que sempre porten més sort. I, finalment, les piques simbolitzen la força. Les cartes que tenen més força de la baralla, que també la perdem per aquí. Per aquí està perduda. Molt bé. Més o menys. Anem a barrejar una mica les cartes. Però ara ja no puc canviar el color, eh? No, tu pensa en ell. Jo m'he quedat amb el color, eh? Tu pensa en el color. No perdis de vista. Què farem ara? No passa res. Mireu, recordeu, els 4 asos perduts a la baralla de cartes després de barrejar i tallar. Molt bé. Els vaig a trobar de 4 maneres diferents. Per exemple, el primer, l'as de trèvol, l'as de la sort. Ja està. Només cal cridar-lo pel seu nom, as, A-S, de, D-E, trèvol, la T, la R, la E, la B, la O i la L. L, i surt l'as de trèvol, el primer as.
que ha sortit màgicament. Anem a trobar un altre, fixa-t'hi bé que sí. Hi ha moltes cartes diferents. Anem a tallar les cartes, tun, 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 i aquest el trobarem mitjançant un tall aeri, un tall entre les mans, així, ale, hop, i apareix el segon as, que és l'as de diamants, el que simbolitzava els calés. Tu tens intuïció? Una miqueta. Una miqueta. Anem a veure si és una miqueta o és molta intuïció. Una miqueta. Jo vaig passant cartes i ràpidament em dius prou, ja m'aturo. Que pari. Sí, digue'm prou. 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 Prou, aquí, justament per aquí. Prou. Anem a marcar el punt de tall, a veure si ets un home de sort, a veure si ets un home de sort. Mira, nyac, l'has de cors. Ets un home amb molta intuïció. Vinga, doncs. I a més, has trobat cors, l'amor, i tot fantàstic. Tot. Ens queda l'últim as, el de piques, la força. Un tall no aeri, sinó més terrestre, a les mans d'aquí, hop, i apareix un set. Un set de piques. Ah, però és de piques. De piques. Almenys el pal l'hem encertat. Però és un set. Què fem? Que indica alguna cosa. Un set. Un set. Fixeu-vos bé. Anem a comptar. Una, dues, tres, quatre, cinc, sis, no, set. No. I apareix l'as de piques, que és el quart as que faltava de la baralla. Va. Així que hem trobat de forma ràpida, màgica e increïble els quatre asos de la baralla. Brutal. Però tu al cap tens un color. Un color. Un color de cub de Rubik. Sí. Que estava barrejat sí. I estava dins d'una bossa que havies mirat. Sí, sí, sí. Sí, jo agafo el cub, la bossa així. Està dins? Encara està dins? Sí, li dono la volta i apareix la cara, només una cara, completament ordenada, amb el color que tu has pensat, seria increïble o no? Home, seria molt brutal. Seria brutal, sí. Seria brutal. Jo crec que he encertat, jo crec que l'he encertat. Digues, per primer cop, quin era el color? El verd. El verd. Si cau el cub de Rubik i una de les cares està completament ordenat el color verd, seria brutal, home, seria, espectacular, seria el nova mas. Impressionant. El que, sí? No, no, el que més impressionant seria que estigués tot completament ordenat en totes i cadascuna de les seves cares. Totes, totes. Però recordes la meva cartera, que m'he guardat el joc, no com ho dic? Sí. És el més divertit de tot, perquè ara està completament plena de targetes, de diners, de tot. És a dir, que és fantàstic dedicar-te al món de la màgia. Jo trobo que sí. Jo sé com va, encara flipo. Imagina't. Imagina't nosaltres que te l'hem vist fer per primera vegada aquí al plató, eh? Molt a prop, molt a prop, molt a prop. Doncs escolteu, tot això és el que ens espera el mes de novembre de la mà d'aquest senyor, orquestrant-ho, és el pare espiritual de ja el que és la tretzena edició del Teatre Màgic. S'omple de màgia a Tarragona, la Canonja, i sobretot l'arrencada serà a la Sala Trono el cap de setmana que ve, eh? 8, exacte. 9, 10. La setmana vinent, el 8, 9 i 10 de novembre, la màgia arriba a... Plats forts arriben ja a la Sala Trono. Amb què obrim? Obrim amb un Premi Mundial de Màgia. Oh. Una cosa que és molt fàcil de dir, sí, però que és molt difícil d'aconseguir. Un Premi Mundial de Màgia, que ve directament des d'Argentina. Jo vaig parlar amb ell a principis d'any i em va dir, diu, estaré per Europa, diu, a veure si puc fer cap a Tarragona. Vindrà d'Itàlia i d'Itàlia després ja el tindrem aquí a molt Catalunya, brutal, en exclusiva a Tarragona, dins del Festival Teatre Màgic, a la Sala Trono, un espai fantàstic per gaudir de la màgia en proximitat. De qui és aquest, el mago? És el Henry Evans. Henry Evans, eh? Premi Mundial de Cartomàgia, màgia en cartes. Però, a més, també farà mentalisme, altres especialitats de la màgia, i ens presentarà el número que el va fer guanyador del Premi Mundial de Màgia. Què passa en aquest número? Que ens puguis explicar, eh? Què fa? És amb cartes, principalment, però és que és tan espectacular que no es pot ni explicar massa bé què és el que passarà, que la gent vingui i que ho gaudirà molt, com els altres anys que ja ve i omple la Sala Trono. A mi no em deixa sorprendre i pensar, arribats a aquestes alçades, no?, de uns quants anys fa que es treballa i es fan rutines amb cartes, sí, però sempre hi ha un mar, sempre arriba algú i sorprèn, sempre hi ha gent que crea trucs nous, vull dir, o rutines noves, com no vulguis dir. Exacte. És molt increïble, no? És infinita, el camp de la màgia, en aquest cas, i d'aquesta manera és infinita? És infinita. És a dir, has de pensar que cada setmana surten llibres nous de màgia, amb diferents idiomes. És a dir, de mateixa forma que la música segueix avançant, sí, sí, el teatre també segueix avançant, la dansa, diferents arts escèniques, doncs la màgia també està al dia, i la finalitat sempre és sorprendre l'espectador, però cada vegada utilitzant diferents objectes, cubs de Rubik, telèfons mòbils, tablets, etc. Però sense oblidar tampoc la màgia clàssica, que és la que sempre sorprèn a la gent. El cub de Rubik és bastant al·lucinant, el que has fet. Sí, eh? Sí, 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 és allò que quan el teníem i érem petits que era impossible i trèiem els adhesius i els tornàvem a posar així, dius, mira, almenys una ja cara... Ja l'he fet, no? Una cara l'he fet, no? Però, ostres, hi ha molt de treball al darrere, no? No només del que fas tu, sinó de tota la gent que passa durant aquests dies i passarà pel Teatre Màgic. Exacte, és la feina tot un any. És a dir, el que fem es condensa en un mes de festival a Tarragona i que també la Canonja col·labora, doncs és un any de feina
gestionar, per exemple, que et vingui un Premi Mundial de Màgia que no tenia previst vindre a Catalunya, però, doncs, ostres, has de fer-li a vegades una mica de gira també doncs, a Saragossa, a altres poblacions de fora, no? Perquè ell doncs, pugui passar per Catalunya. No? És a dir, que, clar, no és fàcil, però la veritat és que al final, quan tot després de tot l'esforç ho aconsegueixes, doncs, és meravellós que la gent cada any gaudeixi de la màgia a Tarragona. Luis Pardo, el Mago Marín, David Baró, Marc Gerard, vostè, la companyia Teatre Màgic, Calamidad i Desastre, tot això es va escampant al calendari o algun d'aquests també els tindrem en aquest primer cap de setmana de 8-9? El primer cap de setmana fem una mica recordatori ràpid, que serà la setmana vinent. És ja, eh? Sí, tenim el 8, el divendres, com hem dit, un Premi Mundial de Màgia, al Henry Evans. El dissabte, el Mago Marín, un mag que ha guanyat el talent show Pura Màgia, Televisió Espanyola, que presentava el Maglari, ha guanyat molts premis, ha sortit en molts programes de televisió, i és una màgia una mica gamberra, no? Per gent jove que vulgui passar-ho bé i veure un altre vessant diferent de la màgia. El diumenge tenim dos plats forts. Un és el Mag Gerard, un xiquet que ho fa molt bé. De per aquí, no? Sí, de per aquí, sí, sí. A casa. El tenim per aquí. El tenim per aquí de tant en tant. Al Teatre del Magatzem, amb un espectacle familiar. És el dia de les eleccions, però no passa res. Aneu a votar. Aneu a votar i després aneu a veure la màgia, o primer aneu a veure la màgia, després aneu a votar, no passa res. Bueno, és que algú et dirà si pots fer màgia amb els resultats de les urnes, eh? No, això ho deixem ja. Però si tenim punt, trasbats de vots cap aquí, trasbats de vots cap allà. Això ho deixem pels polítics. I això serà al matí. Al matí, al Teatre del Magatzem, a la màgia familiar. I al vespre tindrem el Luis Pardo a la Sala Trono. No us ho perdeu. És a dir, és molt difícil poder aconseguir que un mag televisiu i amb el reconeixement de Luis Pardo, mentalista, sí, sí, que està fent temporada teatral des de fa molts anys a Barcelona, és molt difícil que amb la seva agenda molt ajustada pugui desplaçar-se i vindre fora del seu àmbit teatral. Hem aconseguit que vingui a la Sala Trono amb un espectacle impactant, molt proper. La gent es sorprendrà moltíssim. Si us agrada el mentalisme, veniu. I si no heu vist mai i no sabeu què és el mentalisme, veniu, perquè és d'aquelles coses que recordareu durant molt de temps els efectes sorprenents que passaran a la Sala Trono. A mi em fan patir. Jo sempre et dic que els mentalistes a mi em fan patir perquè són una gent que poden saber el PIN, el PUC, la clau d'accés al compte corrent... És com Google. Totes les contrasenyes. És com Google o Gmail, ho sap tot de tu. Dius, ostres, jo venia aquí i ja sap on he de viatjar i tot. Bueno, ara saben quanta estona fa que som aquí, també. Exacte, sí, està tot mil·limetrat. Estan en la tele, no? Escolta'm, l'altre és el Teatre Màgic, 13a edició, i aconsegueix que continuï venint gent de projecció internacional. Primers premis a nivell mundial, sí, gent que està a primera línia de foc. Per tant, no és difícil deduir que el certamen té un gran prestigi. Exacte, no només aquí, sinó també internacionalment. Ha sortit a la revista Magic Magazine, que s'edita a Estats Units, però que recull tots els espectacles i els festivals més importants d'arreu del món, d'Europa, del Japó, de Sud-amèrica... És a dir, el Teatre Màgic va sortir també. A vegades, jo sempre dic que a mi em fa una mica de cosa quan la gent de Tarragona diu és que a Tarragona no es fa res. Dic, però heu vist la quantitat de coses, d'activitats culturals que es fan durant tot l'any? És que no et dona temps d'anar al mateix hora a un concert, hi ha una presentació d'un llibre... És a dir, la gent que diu és que a Tarragona no es fa res, mireu l'agenda i veureu que està farcida. I aquestes són les coses que la gent, jo sé que li agrada molt, però a vegades potser no se'n dona compte de la projecció que té i a vegades quan fan la llista dels festivals més importants de l'actualitat, el Festival Internacional Teatre Màgic també hi surt, no? És a dir, que és una manera que la gent pot estar orgullosa del festival que hi ha a la ciutat. Sí, el nom em provoca molts interrogants, eh? Calamitat i desastre. Sí. Què és això? És a dir, Calamity Jane, però... Si pot anar pitjor, hi anirà, no? No. És a dir, ells juguen, normalment els mags, alguns és el perfil de... Tinc poders, ara fliparàs... No sé què. Aquest, no? En canvi, dius, faré un joc, però no les tinc totes. No he assajat. No. Ells juguen amb aquesta premissa. No? A veure si sale. És a dir, després, quan es produeix el caos, hi ha l'ordenació total. És a dir, que tot encaixa, totes les peces del trencaclosses encaixen i diu, ostres, semblava que fos un caòtic, que sortiria tot malament, però després tot té un sentit, tot té una coherència, tot té un efecte final, no? És a dir, és una altra manera, el que comentaves tu, la màgia, com és que després de tants anys encara trobeu fórmules per sorprendre la gent? Sí, sí, és bestial, eh? Doncs es tracta d'això, no? Igual que en altres camps escènics i de música, el cinema, és trobar maneres d'explicar a vegades la mateixa història, però a vegades una història nova.
Clar, que tu també ets autor de llibres, eh? Màgia... Sí, de, cinc llibres de màgia. És fàcil de dir, però l'altre dia... Fes-los. En una entrevista em van preguntar, diu, cinc llibres de màgia? Dic, sí, és Déu-n'hi-do, és a dir que... I per fer-lo en família i per fer-lo a casa, també, no? Sí, és a dir, dos d'aquests llibres són per a professionals, per gent del gremi, i els altres tres eren per començar, que aquí els havien presentat, un era amb telèfon mòbil, l'altre amb aliments, i l'altre amb màgia amb objectes quotidians. Màgia amb aliments, jo trobo, també és bizarro. Sí, aquest va tindre molt d'èxit, i molts professors fins i tot m'escriuen de tant en tant dient que alguns dels jocs els fan servir a classe per captar l'atenció dels alumnes. Va! És a dir, ara, clar, imagina't, estàs fent una classe de mates... Atenció, professors! Màgia com a recurs pedagògic... I veus que els alumnes, en aquell moment, els has perdut, doncs què millor que aparegui, per exemple, una poma, estàs explicant la teoria de Newton, plup, apareix una poma, no? És a dir, es tracta en un moment que la gent no s'espera, i menys d'un professor, que passi un fet inèdit, impossible en aquell moment, perquè dius, aquell home tenia un guix a la mà, fa així, i de l'aire agafa una poma. Espera't, com ho ha fet? Clar, d'un mag s'ho esperen, però d'un profe que està fent la classe de mates, no. I a mi m'ho han explicat alguns, que ho han fet com a eina pedagògica, però sobretot per captar l'atenció dels alumnes, no? I a vegades també, especialment per als nens, una cosa que, explicant la fórmula matemàtica, seria una mica feixuga i una miqueta difícil potser d'assimilar, això, vestint-ho com un joc de mans, dels que explico en el llibre, és molt més fàcil i és una manera que també diguin, ah, doncs ho hem entès perfectament. Pues aquí està. Escolteu, 13è Teatre Màgic. L'escenari principal és a la Trona tots els caps de setmana. No, hi ha diferents espais escènics. On hem d'anar a buscar això? Hi ha, mira, la web www.teatremàgic.es. Vale. Podeu entrar i descarregar-vos el programa, totes les activitats que es faran durant tot el mes de novembre per gaudir de la màgia en família i amb adults i amb qui vulgueu. I a nosaltres, com que bueno, ens agrada això, la tele de risc, el que farem ara mateix d'aquí una estoneta és un truc de màgia per tancar l'entrevista. Diu que tu has de preparar una mica, que hem de canviar. No, un truc no. És... Perdó, és que estic dient la paraula truc. Un efecte de màgia interactiva. Amb la gent que està a casa, sí. Farem màgia interactiva amb els de casa. És a dir, que una cosa sorprenent. Atenció. Jo no he provat mai, però segurament serà impressionant. Escolta, doncs el fem ara, tornant del reportatge del Pini Soler d'aquesta tardor literària 2019, que en parlàvem la setmana passada amb en Joan Cavaller. Doncs ja hem parlat amb el Pini Soler d'aquest any. Tres eren els espais de comestibles que havia de visitar a la Japerudeta. El primer era la casa de fruites sintètiques de Madocíndria. I és que Madocíndria feia honor al seu nom. Era rodona i immensa, i tenia la cara, i segurament el cos, ple de pigues ben negres. Semblaven l'inici d'un càncer, però sols eren una petita i característica opacitat cutània. Perquè quan va néixer, semblava que anava bruta. Per això la doctora que la va fer venir al món, la doctora Rodri, en veure-la va dir que anava tan tocada de negre que sols li podia correspondre la claredat. Ciutat de Mal és una novel·la que presenta una ciutat distòpica, o sigui, una societat del futur, i en aquest sentit és una novel·la ciència-ficció, fantasia, esperpent i neogrotesc en què s'entrellacen tres històries de tres personatges fascinants amb un ritme addictiu i amb un llenguatge molt expressiu per tal de parlar sobre la llibertat, la radicalitat i sobretot la rebel·lia. És una novel·la que parla de la recerca de la identitat, de la felicitat, però també d'una aventura heroica per tal d'arribar a les arrels de la humanitat i a la defensa de la vida. La veritat és que el jurat va destacar que la història, encara que sigui rara i estranya, és fascinant, atreu, el ritme és addictiu, el ritme és adrenalític i mostra tres personatges que són un escriptor que realment vol aconseguir anar a una festa molt important, una dona embarassada que fuig dels controls natalicis de la ciutat, perquè la ciutat prohibeix les dones tenir fills en llibertat, i una Japerudeta, que és la serventa major de la família principal de la ciutat, organitzant una festa. Aquestes tres històries, al final, s'entrellacen amb un gran acabament apoteòsic, sublim, extraordinari, perquè jo crec i defens que la literatura ha de ser extraordinària per temps extraordinaris que estem vivint avui en dia. Ciutat de Mal és un cant no només a la rebel·lia, no només a la llibertat, a la independència, sinó també a la vida. Estic absolutament convençut que encara que a vegades parli a la mort, encara que surti la morbositat, la morbidesa, cada vegada que se fa això no és per altra cosa que per donar una idea del bé i perquè aquest bé acabi ressorgint amb molta més força. Parlar del bé tot sol a vegades pot ser avorrit perquè la literatura necessita conflicte. Per tant, a través de les dificultats, a partir dels obstacles, a partir dels desafiaments i com superam totes aquestes barreres negatives, com arribam cap al bé, cap a l'essència, cap a la bellesa i cap a la felicitat.
Les coses pintaven negres com les seves pigues per Madocíndria, però resulta que va saber enganxar bé els embats de la vida i ara regentava la major casa de fruites sintètiques de la ciutat. Feia temps que els cultius s'havien eliminat per sempre, un cop la ciutat havia engolit tots i cadascun dels punts del planeta i no havia donat marge als camps ni als espais de collita. Però Madocíndria, com que era una autèntica professional, havia aconseguit engendrar un sofisticat negoci perquè el que eren les antigues fruites trobessin la seva bessonada i fins i tot la seva transformació en un estadi evolutiu més desenvolupat. Soc professor d'escriptura creativa a l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu Barcelona, per tant, tinc molts alumnes al meu càrrec, amb les seves novel·les, que jo corregeix, i assessor, per tant, per tal que arribin a ser una veritat. En aquest sentit, jo crec que una novel·la és una construcció, és un artefacte que necessita una correcta distribució de narració, diàleg i descripció. Si a més podem introduir pensament filosòfic, fins i tot poesia i imatges poderoses, jo crec que aquí tindríem un bon resum de lo que és no només aquesta novel·la, sinó també de la meva idea de com hauria de ser una novel·la. Hi ha un llenguatge poètic desfermat, hi ha neologismes, hi ha paraules inventades, hi ha expressions radicals, hi ha un llenguatge hiperbòlic, sublim, exagerat. Jo crec que sí que és vera que l'embolcall és molt poètic, però el cor d'aquesta obra és narratologia pura. La veritat és que la literatura és una arma que ens ajuda a construir mons, no per evadir-nos de la realitat, sinó per entendre la realitat molt millor. Jo crec que Ciutat de Mal, la gent pensarà, no, és que és una novel·la fantasia, no parla de la realitat. Al contrari, parla més de la realitat que el suposat realisme, perquè el realisme enganya, te fa creure que hi ha la realitat, però és mentida. Aquí jo no engany, parlo fantasiosament, però com he dit abans, necessitem novel·les extraordinàries per temps extraordinaris. Totes les persones que han començat a llegir llibre m'han dit el mateix, que no el poden deixar, i fins que no l'acaben, no l'aturen. Avui en dia, que la literatura ha de combatre contra sèries, contra pel·lícules i contra formats aparentment més atractius, que en realitat no ho són, la literatura ha de ser seductora, la literatura ha d'enamorar, la literatura ha de fascinar. Jo construesc i jo treballo aquesta tipologia de literatura, aquella que te pugui enganxar, encara que no sigui evident aquest enganxament. Què vull dir? Que encara que la novel·la pot ser una mica complicada a vegades, que presenti dificultats, sí que és vera que també dono suficients regals a les persones que me llegeixen com perquè vulguin arribar al final i sense aquest tipus de dubte se sentin recompensades. Està construïda com si fos una sèrie. Cada capítol de novel·la és com un capítol de sèrie que acaba amb un punt de dir "Oi, què passa a continuació?". Per això la gent vol girar pàgina. Aquesta és una de les claus per tal d'aconseguir captar l'atenció de les persones que ens llegeixen. Per mi, guanyar el Premi Ciutat de Tarragona Novel·la Pinissoler m'ha canviat la vida. M'ha canviat la vida cap a millor. Per mi és un pas molt important a la meva trajectòria. Sé que serà un premi que em donarà molt a conèixer. Sé que serà un guardó que farà que molta gent s'acosti a aquesta novel·la sense conèixer-me. Sé que tindrà difusió, sé que tindrà crítiques, tant positives com negatives, ja ho sé a hores d'ara, però per mi sempre ho recordaré per la meva vida com un dels moments més importants de la meva vida quan vaig rebre aquest guardó. Madocíndria no només tenia el que eren les antigues fruites i verdures, sinó també manipulava genèticament tot el que tenia per aconseguir combinacions delitoses, hibridacions genials entre melons i plàtans, híbrids immillorables entre taronges i cireres, fusions admirabilíssimes entre tomàtiques i pavios per generar gaspatxos ben fins. Entrar dins la seva tenda era com penetrar una d'aquelles pintures del pintor Quitolomà l'Opòsit Beneït, en què tot era fruita sobre fruita, orgia sobre orgia verdulaire, una autèntica bogeria rococó. La Japerudeta gaudia molt d'entrar dins d'aquella tenda. Per ell era com ser convidada a un immens parc d'atraccions audiovisuals. Mireu, avui farem màgia interactiva, una cosa espectacular des d'aquí al plató fins on esteu vosaltres. Mireu, he portat 5 cartes gegants. D'aquestes 5 n'haureu de pensar una, només pensar, memoritzar una de les 5. Així que penseu-ne una. La teniu al cap? No l'oblideu, eh? Una de les 5. Perfecte. Mireu, el que farem és barrejar una mica les cartes i jo he d'encertar quina d'aquestes 5 és la vostra. Crec que ja la tinc. Crec que podria ser aquesta, que deixo damunt de la meva copa. Si realment he encertat i la meva intuïció és bona, d'aquestes 4 cartes que em queden, cap d'elles hauria de ser la vostra. No hauria d'estar aquí. La veieu? No hi és? No? Perquè la que heu pensat és la que hem separat. Ara, si deixeu de pensar en la carta, aquesta marxa i desapareix.
Sorprenent. Arriba el moment de la recomanació d'aquesta setmana de en Joan Reig. Joan, què hi ha aquí, un vinil, un CD, és tot el mateix grup, són dos grups diferents. La recomanació que porto és aquest, eh? Ah, però és que ja estic desorientat. Matilda Blue, de ayer ya hace tiempo. Hosti, és aquest vinil, tan maco. Eh? Sí, sí, sí. No? Té, molt bonic. Me'l regales, gràcies. Te'l regalo. Sí, que molt tardís. Qui hi ha darrere d'aquest nom, de Matilda Blue? Doncs darrere de Matilda Blue hi ha l'Ernest Armengol. Ernest Armengol. Toca la veu i toca la guitarra acústica. I es diu Matilda Blue, eh? És el que fa... És com un alter ego, o vaja, ell és el líder del grup, diguéssim. Mm. D'on ve aquest noi? Doncs mira, la referència més propera que tenim, diria que és un dels cantants que va triar l'Axe en Busto per enregistrar el darrer LP, sí, sí, en el qual hi havia un munt de cantants i cantantes des de l'original del grup, no? El primer, en Pemi Fortuny, fins a gent super jove i fins i tot anònima. I un dels populars que hi havia Ramon Miravet, si te'n recordes, doncs hi havia l'Ernest Armengol, que fa 10 anys o 15 havia tingut aquest grup que es deia Sol Lagarto, que no fa gaire van retornar i van fer una mini gira per l'Estat, però que sense continuïtat, diguéssim, no? Sol Lagarto era un dels grups de l'escena, al redó de Barcelona, de l'escena catalana. Sí, senyor. Una mica imatge i semblança, que podria dir, del rock, el rock més de caire clàssic, podríem dir, no? S'emmirallaven una mica, per posar un exemple, el que representaria els principis de M-Clan, no? De grups així, grups amb solera rockera, amb solos, amb teclats, vull dir, amb una banda molt completa, moltes influències, sobretot, del rock nord-americà i, si m'apures, del rock sudeny, del rock del sud dels Estats Units. Doncs bé, l'Ernest Armengol, després de desfer-se de Sol Lagarto, de desfer-se el grup, vull dir, sí, sí, va enregistrar l'any 2015 un primer LP que es deia La vida de Matilda Blue, i ara ens presenta el segon, que és aquest d'Ayer y hace tiempo, en el qual veiem un reguitzell de cançons, cantades majoritàriament en castellà, que ja ho feia, de fet, amb Sol Lagarto, i algun en català, també, i trobem influències del seu anterior grup, o sigui, jo crec que les influències sudenyes, no?, del sud dels Estats Units, i són d'aquest rock contundent, però crec que la seva manera de cantar i també el grup que l'acompanya tiren més cap al pop, o sigui, ho endolceixen una mica, i fins i tot aquesta veu arrossegada que té l'Ernest, doncs ho tira molt cap al soul, també, no? Compta amb una banda de luxe, amb l'Enric Gómez del baix, el Salva Criado a la guitarra, l'Arecio Smith, els teclats, el Hammond al piano, ell mateix a la guitarra, i hi ha un munt de col·laboracions. I crec que és un disc prou important per la gent que li agrada el rock and roll d'arrels americanes i així amb un caire clàssic. Eh? No hi busqueu sons indis, no? sinó d'aquest bagatge de la tradició nord-americana del rock and roll de tota la vida, podríem dir. Doncs escolta, ens quedem amb aquesta recomanació, Matilda Blue, i a més a més amb una bona demo, eh? amb videoclip. Amb videoclip, sí, ho podem veure, sí, sí. I així fem temps per anar a la recomanació. Del senyor Rossi, sí, senyor. Pues anem-hi. Matilda Blue, videoclip, fins. Que viene sin nada va mal a fuego. Recuerdos que ayer viví, aunque de ayer ya hace tiempo, siguen viviendo en mí. A fuego. Recuerdos que ayer viví, aunque de ayer ya hace tiempo. Yeah.
Comencem l'apartat de recomanacions per aquest cap de setmana al Teatre Tarragona, on hi arriba l'Escape Room de Joel Joan i Héctor Claramunt, un text hilarant en què dues parelles s'enfronten a aquest joc de moda, però quan es tanca hermèticament la porta de l'habitació comencen a passar coses estranyes i sortir de la sala no serà gens fàcil i es convertirà en un infern pels protagonistes. Una comèdia de por. També ens emocionarà i farà riure la proposta que trobem al Teatre Magatzem, on Roger Pera farà tots els papers de l'Auca, A quina feinada, una obra de Becky Mott, versionada i dirigida per Ventura Pons. Roger Pera es posa en la pell d'un agent de reserves d'un restaurant de moda. Per ell passen totes les trucades i ell representa també tots els personatges en un treball d'orfebreria actoral. A la Sala Trono, per la seva banda, el protagonisme del cap de setmana recaurà en el flamenc i torna per segon cop aquesta temporada el bailaor Jesús Blanco amb la companyia La Herreria. Amb una coreografia preparada per ell, la música de Juan Antonio Moya proposarà un passeig pels diferents pals del flamenc. Arriba el moment d'aprofundir en la proposta musical d'aquesta setmana, la música en directe a l'Auditori 1.2. Grup 3, però que en realitat són dos i en ve un. I el segon, i preparen el segon disco. I preparen el segon disc. I diran tres, el segon disco. No sé, quan suma tot això? No sé, jo m'he perdut. Li preguntarem. No, jo sóc de lletres. Pura. Jordi Sunyer, el que no ha vingut és en David Morlà, que toca el baix, oi? El baix i canta. I canta. I escriu lletres, i fa cançons, toca la gralla i fa de tot. I bona gent. I canalla, també, no? I també fa canalla. També. Molt bonica. I veniu de Torredembarra. Som de la Torre, sí. I bé, ara estem una mica dispersats. Tenim el David vivint entre Poblenou i el Clot, i jo que estic al nucli antic de Torredembarra, però avui les noves tecnologies ho permeten tot. Permeten de tot, sí. No? Escolta'm, L'Assalt del Mar va ser el primer disc del 2015, i ara n'esteu enregistrant un de nou que ja té títol. Ja té títol. No espereu enregistrar-lo tot i acabar-lo, sinó ja... Ja estem a tope. Casa Nova. Casa Nova. I bé, és un nom que, llegint les lletres, ens ha vingut al cap. Dóna nom també a una cançó, però és que és una mica el que transpira. És un disco positiu. Nosaltres som gent positiva, no? I és difícil fer-ho, eh? I optimista. Som optimistes. Però estem superimplicats amb tot el que passa. És a dir, sabem el que hi ha, però fem un esforç per intentar fugir del soroll i crear, fer coses que ens agrada fer. I alhora intentar transmetre aquesta energia positiva cap a la gent, no? Cap a la gent que fa coses, cap a la gent de la cultura, cap a la gent que està al carrer, per la gent que està a la presó. Estem, vaja, intentant fer aquest petit granet de sorra. En comptes d'anar a mil reunions, nosaltres intentem transmetre alegria i joia de viure. Creus que la música, amb aquest positivisme, amb aquesta energia que defenses, ajuda a canviar la societat, a despertar consciències? O... No ho sé si ajuda, però nosaltres creiem que és un camí vàlid. I llavors, veient les cançons que teníem, totes tenien aquest punt de vista en intentar fugir del que ha passat en aquell dia i tenir una mirada una mica més llarga i veure que, ostres, que anem endavant, no? I que sí que ens equivoquem en moltes coses, però que anem endavant. I és una metàfora, tant pots parlar o pensar quan l'escoltis les cançons en el país com pots pensar en tu mateix, no? Penso que és suggerent i que agradarà. Escolta'm, has començat amb un poema, ho dèiem abans, de Miquel Martí Pol, musicat per tu, que també anirà en aquest disc, sí, evidentment. Sí, sí, sí. Eh? Per tant, és una estrena. És una estrena mundial, sí. I de què, per què has triat aquesta cançó, sí, tant pel disc com per encetar avui a l'Auditori? Nosaltres ja ens va passar l'anterior disc. No volíem que en el disc se'ns veiés molt el llautó, no? De que sempre hem estat persones molt implicades en els moviments socials. Però ja ens va passar en el primer. Vam fer una cançó que es deia Sí, sí. Si recordeu, el primer referèndum del 9-N era si sí o si no o no. No? Nosaltres vam fer una cançó que es deia Sí, sí. Aquesta vegada també se'ns ha escapat i hi ha una cançó que, doncs, de solidaritat amb els presos. És una lletra molt curiosa. Els presos polítics, entenc. Dels presos polítics. Mm. I és una lletra molt curiosa perquè prové dels anys 90, que va escriure en Miquel Martí Pol en el context de la ràtzia aquella dels anys 90, de principis, que va protagonitzar el Garzón, no? Li deien l'Operación Garzón. Sí. I vam trobar aquesta lletra i la vam musicar. I la cantem així, una mica amb el cor. Hi ha altres cançons que són més pop, intentem que sigui un disco pop, cantat amb unes tornades enganxoses, a veu, però aquesta és quasi plorant, perquè és una mica el que sentim. I és una petita llicència que ens hem permès en aquest disc, que ja dèiem, no?, que és optimista. Molt bé. On l'esteu gravant? Estem gaudint molt, Joan. Estem a Altafulla, al nucli antic. Ja sabeu que Torredembarra i Altafulla, amb el futbol, amb els castells, sí, hi ha aquella cosa. Com tots els pobles veïns, hi ha aquella mica de... Doncs res, no tenim cap queixa. Estem superbé, se senten les campanes, carrers estrets, bonics. Estem a casa del Joan Rubinat.
de l'ex-satèl·lit, del grup de pop. L'hem anat a buscar perquè ja ens coneixíem de jovenets, amb grups que compartíem, però és que, a més, ens agrada molt la feina que fa, no només gravant, sinó cantant i tocant. I li vam fer una proposta una mica deshonesta. Li vam demanar no només que s'impliqués en la gravació, sinó que es fes de productor. De productor. És a dir, que tingués una mirada externa, que ens escoltés i que ens digués el què, sense vergonya. I ho està fent, i estem super a gust, és super sensible a nivell musical, estem aprenent molt els accents, totes les coses que hi ha dins la música, la bateria, el ritme, les melodies, l'harmonia... Estem gaudint de veritat, a part que ens hem envoltat de tot un equipasso, com intentem sempre fer nosaltres, no? Que intentem xuclar l'ànima de la bona gent. Perquè qui hi haurà més? A part d'en David, que tocarà el baix i cantarà, tu, les guitarres i... Sí, tenim el Gerard Mallorquí a la bateria. Un gran bateria de Valls, sí. El Gerard Joan, que fa tota la part de disseny. Gràfica. El David Valls, que fa les fotografies. En Joan Rubinat l'hem enredat i també posarà algunes elèctriques. I tindrem col·laboradors. Es pot dir o no? Es pot dir perquè aquests dies hem anunciat ja un i amb el vostre permís avui anunciaré un altre, que hem anunciat aquests dies la Coral Xaloc de Torredembarra, que cantarà amb nosaltres. Ens fa molta il·lusió. Jo vaig ser director de la Coral Xaloc quan era jovenet. I avui anunciem aquí, al vostre programa, a casa vostra, el Joseba Loinaz, pianista, que va acompanyar en el seu moment el germà del Muguruza, el cantautor, i doncs ens hem conegut arran de que, ja sabeu que venen molts bascos a estiuejar a la costa catalana. Sí, no? Nosaltres som com un imant amb els bascos, no? Ja sabeu que ens agrada la gresca, ens agrada la sobretaula, i això als bascos es veu que també els agrada, i ens hem anat coneixent, i ens fa molta, molta il·lusió que el Joseba estigui amb nosaltres. De fet, en Julibert, l'altre projecte que per cert aquest estiu t'ha sortit un far a treballar... Una passada. I heu anat a Euskadi, també, no? Hem anat a Euskadi, ara hi tornem al sud, anem a Navarra, anem a Olite i a Tafalla, i anem tota una colla de Torredembarra i tota una colla d'Euskadi i ens trobem a mig camí. Jo crec que som ja a vora 90 i ens fa molta il·lusió. Nosaltres anem amb un acordió diatònic i cantem cançons de gresca i bé, ens deixem festejar per tothom. Molt bé, per acabar, per aconseguir que el format físic, no? Editar-lo en format físic, les xarxes és més fàcil, però per editar-lo en un format físic en forma de CD, heu fet una campanya de mecenatge, ho dic bé? Sí, sí, sí. El que es coneix com fer un Verkami. Un Verkami. Si entreu a la nostra pàgina web, www.3duet.cat, o a les xarxes socials, trobareu l'enllaç i és molt fàcil de participar. I podreu trobar diferents maneres de participar i ser partícips d'aquest disc. Fer que el vostre nom surti al disc a canvi doncs, de recompenses. Hi ha el disc en digital, el disc en format físic, bosses de roba, vi de la Nou de Gaià, vi ecològic, un esnou, un vi que a nosaltres ens fa molta il·lusió de promocionar, de col·laborar amb ells doncs, per promocionar el nostre disc i nosaltres el seu vi. Doncs, Jordi, em sembla que ja ho tenim tot, això no? Això ho tenim bastant apamat, sí, que també és una màquina. Home, s'explica, però com un llibre. Li podíem deixar les preguntes... Clar. I anar a fer vermut, no? Sí, exacte, vagi fent, no? Jordi, un plaer tenir-te aquí, com sempre. Gràcies. Espero que tornis aviat, també, quan els Julibert, o els tres, o qualsevol projecte. Encantat. Records a la Torre. I tant. Records a Euskal Herria, quan hi aneu. I amb quina cançó marxarem, Anna? Quina cançó ens faràs? Doncs, si us sembla bé, podríem fer una altra cançó meva, que es diu El País dels Segons, que és una cançó una mica surrealista, que també ens agrada explorar tot aquest món doncs, de la poesia i de mons una mica imaginaris. Molt bé, fantàstic. Doncs fantàstic, això mateix. I nosaltres marxem, no? I tant, fins la setmana que ve. Us deixem amb Jordi, un, dos, tres. Sí. Ho he dit bé? Sí, que són dos Jordis i un Joan. Que vagi bé. Vinga, endavant. Adéu-siau. Ahir vaig mirar enrere, la lluna m'acluca l'ull, m'he posat la camisa bé i una llevantada fet blau al cel i sona una flauta i sona bé, una passa enrere i una altra endavant, fent equilibris damunt del cel net, un pam de nas i un record per a tots i el país dels segons, el racó de l'atzar, la consciència d'un i aquell mi somriu. I el país dels segons, el racó de l'atzar, la consciència d'un i aquell mi somriure. Ahir vaig mirar enrere, no tocava de peus a terra, tan sols va ser un instant, t'ha passat mai el mateix. Sonava una flauta i sonava bé, una passa enrere i una altra endavant, fent equilibris damunt del cel net, un pam de nas i un record per a tots i el país dels segons, el racó de l'atzar, la consciència d'un i aquell mi somriure i
el país dels segons, el racó de l'atzar, la consciència d'un i aquell mi somriure enfilat dalt d'un arbre, enfilat dalt d'un arbre, enfilat dalt d'un arbre, de vent enfilat dalt d'un arbre. Sonava la música i sonava bé, una passa enrere i una altra endavant, fent equilibris damunt del cel net, un pam de nas i un record per a tots, i el país dels segons, el racó de l'atzar, la consciència d'un i aquell mig somriure, i el país dels segons, el racó de l'atzar, la consciència d'un i aquell mig somriure.